Francesc Caballero tornarà a ser per cinquena vegada consecutiva la cara visible del PP a baix a les eleccions municipals del 26 de maig. El candidat popular es va presentar acompanyat de bona part dels candidats populars del Camp de Tarragona i del president del PP català, Alejandro Fernández. Serà l'última vegada que Caballero es presenti. És l'última vegada. De totes maneres, tinc que dir que portem un projecte regenerat amb molta gent nova, que el que té que fer ara és agafar la corda de seguir aquest camí i jo estic segur que molt aviat podrem estar al govern de Valls.